32 temps i 4 parets. Coreografia d'Emili Montaner. Inicialment la va fer amb una cançó de Nadal i es deia Christmas, però ara la llegirem al revés. Sam Search. I va trobar també una música country, que és la que ballarem ara. I la ballarem sempre recordant-ho amb ell. Cançó de l'any... Gone right out the door by 2 o'clock, and every morning.